És el típic paio que quan saluda et fa dos petons i t'abraça. I que s'emociona per coses estúpides. Un dia es va posar a plorar perquè va suspendre un examen. I també és dels que es torna vermell quan ha de parlar en públic. Fa patinatge artístic perquè no li agrada el futbol i no s'emborratxa els caps de setmana. Va sempre vestit com si anés a un casament, amb camises ben planxades. I quan t'hi acostes, et posa les mans a l'espatlla, l'esquena, els braços... Doncs si s'acosta a mi que es prepari. Li diré, aparta't, marica.